Bon dia. Ui, encara estic fotut de la veu, però avui sí que hi ha Domingo Linuxero, que ja porto 2 diumenges que he estat fotut de la gola i no podia parlar. Continuem amb Linux Lite, o Lite, digueu com t'ha sortit dels collons. Estem a l'Espluga de Francolí. Allà hi ha el segon pont, quan vens de l'autopista hi ha un primer pont que hi ha l'oficina de turisme i hi ha un segon pont que hi ha aquest pàrquing tan gran on podeu deixar el cotxe. Ara us diré per què. Estem al costat del riu Francolí, a veure si porta gaire aigua. Regulint, regulant. Avui parlarem de Linux Mint i ho farem des de l'Espluga de Francolí, des d'un indret que ara us mostraré, que és molt bonic, crec, que és molt maco. Els més petits de la casa potser us farà gràcia veure on neix un riu. Ara ho veurem. Parlant de Linux Lite, a l'últim diumenge de Linuxero us vaig mostrar l'escriptori, no? El menú de programes, com canviar el fons d'escriptori, com és el sistema operatiu i tal. I avui veurem el procés d'instal·lació, que és molt senzill i a més us serveix, veureu com s'instal·la el Linux Lite, però el procés d'instal·lació és el mateix que utilitza Ubuntu, que utilitza Linux Mint, que utilitza Thorinos i un fotiment de distribucions de Linux, també l'utilitza Bendefol-Wolf, que n'he parlat molt, i llavors el procés d'instal·lació serveix per moltes distribucions de Linux. I a prop d'aquí on he deixat el cotxe, veieu que hi diu cova? Aquí a l'Espluga de Francolí, amb aquesta reixa, hi ha l'entrada de les coves, que és una visita molt maca. Si veniu a l'Espluga, heu de veure les coves. És un tipus de cova que la roca li diuen conglomerat, si no vaig errat, crec que es diu així. I és de les més grans d'Europa, és superllarga. Crec que fa 3,7 quilòmetres o 3,6. O sigui, quasi 4 quilòmetres de cova, imagina't. La visita és guiada i amb tot detall de luxe t'expliquen com es va crear, per l'aigua, etc. Aquí, a la dreta, si seguiu aquest caminet, al finals a la dreta trobareu on neix el riu Francolí. Ara ho veiem. Doncs bé, si sou de Tarragona, el riu Francolí, que maco, amb tota la llera amb gespa, que bonic ho han deixat. Però potser els més petits de la casa els farà gràcia veure que aquí, a l'Espluga de Francolí, amb aquest raconet tan maco, veieu? Quina casa més xula. Aquí hi ha unes fonts, això seria un antic rentador, i d'aquest foradet d'aquí, aquí neix el riu Francolí. Que és curiós, a mitja hora de cotxe de Tarragona, a l'Espluga de Francolí, aquí neix el riu, se'n va cap allà i arriba a Tarragona. Bueno, si veniu a l'Espluga és un lloc maco per veure, i ara anem cap a casa i veiem el Linux Lite, d'acord? Vinga, fins ara. Bé, doncs ja tenim aquí el sistema operatiu aquest, el Linux Lite, però el que farem per veure el procés d'instal·lació, justament dintre del mateix sistema operatiu, tinc una màquina virtual, que tinc aquí al QEMU, on tinc un altre preparat, un altre Linux Lite, el mateix, per fer el procés d'instal·lació, d'acord? Llavors, podem fer aquí la pantalla completa perquè podeu veure millor, i això ja tinc iniciat una sessió live, un live USB, digue-li com vulguis, i començarem aquí a veure com és el procés d'instal·lació. Veureu que el procés d'instal·lació és molt senzill. Utilitza un tipus d'instal·lador que s'anomena Calamares. No sé per què, ho he preguntat diverses vegades i no recordo que ningú m'hagi contestat. Per què es diu Calamares i no es diu pulpos o sardines? Si algú sap, m'agradaria molt que ho digués als comentaris. Dit això, aquest tipus d'instal·lador és molt popular en Linux. L'utilitza Ubuntu, l'utilitza Linux Mint i l'utilitzen moltes distribucions de Linux de les que jo habitualment parlo. Jo majoritàriament utilitzo distribucions de Linux basades en Debian o bé Ubuntu. Últimament m'agraden més les basades en Debian, que no tenen systemd, com per exemple el Bendefol-Wolf, que n'he parlat molt últimament. Però dit això, totes aquestes tenen una cosa en comú, que utilitzen l'instal·lador Calamares, que és molt fàcil d'utilitzar.
Ara ho veureu. O sigui, aquest tutorial us serveix per instal·lar Linux Lite i també us serveix per instal·lar Ubuntu, Linux Mint i un fotiment de distribucions de Linux. Ara ho veurem. Bé, ja ho tenim aquí. Això cada vegada que engegeu l'ordinador, un cop instal·lat, s'obre la pantalla de benvinguda i si traieu aquesta marca no la veureu més, si no teniu ganes de veure cada vegada que iniciï l'ordinador. Això és el Linux Lite amb el seu menú, val? Que ja vam veure la setmana passada. Si veieu el Domingo Linux de la setmana passada veureu una miqueta el sistema operatiu. I ara engeguem l'instal·lador. A veure, li he donat o no? Sí. Vale. Per defecte sempre surt el primer idioma, que crec de la llista, el del American English. Bueno, no és ben bé el primer, però veieu que la llista és enorme. Hi ha des del turc fins al xinès amb diverses opcions. I, per suposat, doncs, hi ha per aquí, per als que esteu per aquí per Espanya, hi ha el galego, hi ha l'asturiano, crec, veus? Asturiano, i, per suposat, el català. I la variant de València. O sigui que, pel tema idiomes, aquest instal·lador Calamares és una meravella. Jo trio el català, que és el que jo parlo. La localització geogràfica pel tema del fus horari, etc. La triem i li donem a següent. El teclat, Spanish amb la variant catalana per poder escriure la L geminada, la C trencada, etc. I aquí el tanto. Anem a veure si ho puc fer més gran. Sí. Esborrar el disc seria l'opció més fàcil, però es carregarà tot el que hi hagi aquí. Val? Podeu fer les particions manuals o quan hi ha més d'un sistema operatiu, amb el meu disc dur, si veieu, tinc dos sistemes operatius. Aquí diu ara tinc el Linux Mint i justament tinc un Linux Lite ja instal·lat, no? No passa res, el puc tornar a reinstal·lar. Quan hi ha dos, el que m'ofereix és o esborrar-ho o una d'aquestes dues instal·lacions reemplaçar-la. Per exemple, jo dic, bueno, com que vull mantindre el Linux Mint, aquest el vull treure, doncs marcaré això d'aquí, selecciono aquesta opció perquè me la tregui i em mantingui el Linux Mint 22. I llavors diu, ara ho tens així i després tindràs el Linux Mint 22 i en vermell indicarà que és la versió, no sé si és la mateixa, crec que sí, de Linux Lite, ¿vale? O fins i tot, bueno, com que l'iniciar el menú donarà aquestes dues opcions, pot haver el dubte de dir, bueno, ho ha fet bé o no, doncs mira, puc treure el Linux Mint i quan acabi tindré dues vegades instal·lat el Lite, ¿vale? Doncs mira, traurem aquesta. En el cas de que no hi hagués només un únic sistema operatiu, aquí falta una tercera opció. Quan només hi ha, imagina que tu tens el Windows, per dir alguna cosa, hi hauria una tercera opció, que això ho podeu veure en molts tutorials de Linux, la qual diria instal·lar un al costat de l'altre. Quan només hi ha un sistema operatiu, tries l'opció que és la que faltaria aquí, instal·lar un al costat de l'altre i et mantindria el Windows i el Lite. Però aquí, com que veu que ja n'hi ha dos, diu, vols reemplaçar una de les dues? Bueno, dit això, li donem a següent. El procés d'instal·lació és molt senzill. Poseu aquí el nom d'usuari, una contrasenya, la que vosaltres vulgueu. I si no marco això, l'iniciant em demanarà la contrasenya, però jo ara, com que és un entorn de proves, li dic que entri sense demanar la contrasenya perquè tot sigui més ràpid. Aquí hi ha un resum del que tenim ara i com quedarà després. Li donem a instal·lar i ja comença aquí a instal·lar. El procés d'instal·lació pot trigar entre 5 i 10 minutets, no acostuma a trigar gaire. Això, diguem, instal·lant en un ordinador normal, el disc dur. Com que això és una màquina virtual, les màquines virtuals sempre van més a poc a poc. Dit això, com que això no sé si pot, en lloc de 5 o 10 poden ser 15 o 20, no ho sé, paro la gravació, que ara em veureu parar la gravació, i després quan acabi us ho ensenyo. A veure on tinc l'OBS, que ara no sé on el tinc. Ah, mira, aquí. Faig una pausa i ara torno. Doncs bé, ja ho tenim. Tot fet. Linux 8 s'ha instal·lat a l'ordinador. Li direm aquí reinici ara
li donarem a fet i quan reinici el veiem. I això és el que heu de veure quan arrenqueu novament l'ordinador. Si potser teníeu Linux, veuríem amb una primera opció, volia dir Windows. Si potser teníeu Windows, veieu la primera opció, ara bellugaré, hi ha 1, 2, 3, 4 opcions, d'acord? La primera, si teníeu abans el Windows, doncs apareixerà primer, millor dit, el Linux, i aquí. La segona, aquí tindríeu el Windows, que no ho estava dient bé, collons. Si abans teníeu un Windows i heu afegit el Linux, la segona opció seria la del Windows, aquesta que tinc ara. Després hi ha el tema opcions avançades, això ho deixem per un altre dia, però bàsicament el que s'heu de trobar primer el Linux Lite que acabem d'instal·lar i segon aquí el Windows, si potser teníeu Windows. Jo, com que ja hi tenia el Lite i el Linux Mint, li dic que em traies la partició on hi havia Linux Mint i ara el que he aconseguit és tindre 2 vegades el mateix sistema operatiu. No passa res. Li dono l'Enter a la primera opció de dalt, que és l'última instal·lada, simplement ara perquè veieu que funciona i amb això ja haurem acabat el vídeo. Ja heu vist que el procés d'instal·lació és molt fàcil. I si voleu esborrar tot el disc, li dieu esborrar tot, que quasi que és el millor, i ja que canviem del tot. Però bueno, si algú vol tindre els dos sistemes, doncs tampoc em sembla una mala opció. I aquí el veiem totalment funcional, el seu menú, en programes d'ofimàtica, multimèdia, internet, etc. I això d'aquí que sortirà cada vegada que arrenqueu l'ordinador, si no voleu que surti, això que diu mostrar ho traieu. Algunes coses a vegades veig que no estan totalment traduïdes. A veure el menú, ofimàtica, multimèdia, gràfics, veus? Això sí que està traduït. Algunes cosetes pot ser que no. Després d'una instal·lació és convenient fer install language support. Heu d'executar aquest programet i ja us quedarà totalment traduït. Això també us ho explicaré al proper Domingo Linuxero, ja faig una miqueta de spoiler. Al proper Domingo Linuxero veurem el del suport d'idioma, veurem les actualitzacions, i veurem una mica més en profunditat el sistema operatiu. Si voleu veure l'ús bàsic, heu de tirar enrere el Domingo Linuxero anterior, on us mostro aquest sistema operatiu d'una manera més bàsica. Vale? Són 3 Domingos Linuxeros, el passat era el bàsic, aquest instal·lació, i el proper ja una mica més avançat. I amb això, senyors, acabem. Si teniu dubtes, pregunteu i vamos que nos vamos. Apa, adeu.